Uita, això. Tuixonera Party, tu. Això sembla Sant Salvador, eh? Uita. Uita. Tu. És Sant Salvador, això, o...? Jo diria que no, eh? No? No, estem una mica lluny. Què collons és, això? És similar, això, també. Hòstia. Canvia la llonga, tu. Hi ha moltes furgonetes. S'assembla. Això sembla... Mare meva, tu. Hasta tenim una femella, avui. I el Dani encara està amagat a la furga, no, està pixant, tu, no podem gravar. Què, nanos, preparat o què? Cas aquí. A veure què ens ha preparat aquest senglar. A tope. Tu hem d'anar a fer el Castelló, però escalfar, m'han dit, que Antoni no l'ha fet i ha vingut després d'aquí des de Vic per fer això, tu. És puta, no? No. És guai. Va, fot-li! Va! Mira, normalment jo l'estiu agafava l'estiu. Això és molt recte, no, això, nen? Sí, tio, això és com aquella baixada de l'altre dia de Tordera, tio. Se li pot tirar. Això toques una mica l'orequet i te'n mates ja directe. Aquí saltar per sobre, no? Sí, no? Aquí sí, tio, aquí s'ha d'aprofitar i cardar una voladeta guapa aquí. S'ha d'eixamplar la recepció, això sí. Ojo amb aquest altre, que també deu relliscar lo seu, eh? Uep, ja hi som. Ja, bueno, però millor baixar per aquí que baixar per la pista, tio. No? Som-hi? Vinga, va. Anem fent, no? Sí, anem fent. Si vols ens podem estar parant en algun lloc si ho veus xungo. Ja els hi vaig dir, l'any següent ja la van pujar. Ja t'has ginyat. Molt. Aquí la bona línia que te deia és per aquí a la dreta, per sobre d'aquesta llosa. Però està ara que ho toques i te'n vas a la merda, No? Has fet, bueno, pues... Llavors estava més sec del que em pensava. Aquí dalt està més sec que dalt. Sí, ja ho veig.
Hi ha un parell d'escalonets, però bueno, anant a aquest ritme es fan molt bé. I aquí vigila amb el canvi. Aquí sí que està moll. Està guapo, eh? Bona baixada, tio. Molt, molt bona. Ara hi ha un repatxonet i un tall més ràpid que el volen arreglar perquè no sigui tan fàcil. Això és el Daró. Això és el Daró. Guapa, no? Sí, exacte. Jo he vist algun vídeo d'això. Sí. Mola perquè amb la gent allà a dalt es veu estar una mica dret i tot. Perquè és que si no ho veus i dius, si sembla planer, tio. Això no era així, no? No, home, aquí els follets han rascat bastant, eh? El terreny està bastant de puta mare, la veritat. Hombre, està inhumà, tio. És l'única cosa A sobre vens aquí i ens acollones, cabró. Que ho hem donat tot. Mira, l'Andreu encara no pot ni parlar. Andreu, t'ha agradat o no? Ei, l'Andreu també s'ho ha pujat i aquest també. No, a mi fa... I aquest també. Jo he parat per... A mi m'ha fet parar l'altre, eh? Ah, sí? Estava darrere d'ell. Tu vols anar davant, ja, boig? Va, sí, ho pots fer perfectament, això no té res. Va, ja ho has vist? Va. Ara, fes-me cas el que t'he dit, no t'embalis massa aquí dalt, però hi ha una curva d'esquerres, encara falta, és d'aquí un rato. Aquí ja te pots deixar anar. Curva gironina. Vale, s'acosta un pedazo rock garden que flipes. Nano. Oh. Ojo! Que se'n va tot avall! Has aixecat la pedra, nano, abans de la llosa, que flipes. Però guapa, em pinto també. Apreteu una mica, nens! Que sembleu uns monyes! Tanta bici! Hòstia, no me'n recordava això, és veritat. Està molt bé, ja ho veuràs. Aquí la... Fent amunt. Ai, shaper, nano. Circuitaco. Ara para aquí que mirarem el tubo. I aquí s'ha d'entrar més ràpid que el que entrarà i fins i tot hi entres molt més suau. Molt bona! Ara algú que sigui una mica dolent, Veus, ell ja ha fotut el vol d'aquí. Res, ho ha fet fatal. Ara, en Javi sí que en sap. Javi no entres per dalt. Ojo! Com es faria mal, vale? Aquesta és la que he fet més. Aquesta 10 cops sí que l'hauré fet.
Aquests van molt folls. Aquesta gent. Ojo! No sé si és Girona, Santaco, Califòrnia. Mira, mira! Ole! No sé pas. Molt radical, Quintana. Molt local, aquest coneixement, eh? No preneu aquí gaire. Oh yeah! Està fet per riders de veritat. Poca tonteria, eh? Hòstia! Uah! Oh! Oh! Hòstia, para! Se m'ha doblat el manillar, tio. Mira. Mira, sense fer res, eh? Mira. No he tocat, eh? Se m'ha doblat la direcció, mira. En Pinto ha fet un... Però la tenia fluixa o què? Suposo. Mira. No he fet res, eh? No és anar per sobre, eh? En Pinto ha fet un... Hòstia, espera, aguanta. Guapíssima, Dani. Dani, que sàpigues que m'ha quedat perfecte el manillar. Dani, el tinc el manillar perfecte. Sí, t'ha quedat bé. Res, que se li ha afluixat la potència. Passa, a mi. Vale, va. Que he arrencat amb el peu a fora, ja. Epa! Ai, enllaçades! Joder! Aquesta és la cadella, vale. Oh, Pinto Lines! Cago en Déu! Estàs bé? S'ha mogut una pedra, tio. Ja. Estàs bé? Aquest serà el rock garden d'en Pinto. Li direm. Aquí és per interior. Plou i tot aquí. Únic tros de descans a la puta baixada i pujadeta per encarar l'última zona.
Ja hem baixat el cagues. Ja! Vinga, últim tros. Uah! Ves saltant amb la 120, ja veuràs com acabaràs. L'arbre. Planaco. I yeah! Bé, a part de l'hòstia. Sí, bé. Guapa, eh? Bueno, l'hòstia està bé. Ja Molt bona baixada. ja l'he salvat. Guapa, eh? Sí, bueno, he picat una mica. Hem de despedir, Toni. Hem de despedir. Què t'ha semblat, la Toixonera? A veure. Molt bé. S'ha de mirar, eh? S'ha de passar Primera una passada, passada, mirar Easy mirant. i... Després Però ja molt bé. fa bé. A l'arròs, a l'arròs. Ros, què t'ha semblat, la Toixonera? Molt guapa. Sí? Molt guapa. T'ha molat o què? Moltíssim, sí. Eh? Sí, molt I guapa. anem a Cardagàs aquí, fem un entreno. Si fas això a gas, ja pots anar per tot arreu del món. Sí, no molt problema. guapa, Pots fer molt tots els guapa. enduros que vulguis. Sí, guapíssima, té de tot.